Les biblioteques del municipi han acollit durant el mes de maig una sèrie de sessions de contacontes en anglès. Així, la Biblioteca Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant i la Biblioteca Jaume Jardí i Gil de Vandellós van rebre els i les alumnes de les escoles Mestral i Valdelós respectivament per tal d'escoltar un conte a càrrec de la contacontes Patricia McGill. El fet d'explicar una sessió en anglès, a mi en particular, m'interessa en el sentit que és un altre idioma diferent, una altra melodia, una altra forma de pensar i d'expressar-se. I sempre penso que el que tu estàs explicant funciona com a mirall del que ells tenen, saben i viuen. Per tant, si ells a casa tenen aquests altres idiomes, crec que està molt bé posar en valor que els seus idiomes són part de la seva riquesa i que estaria fora bo que ho compartiren a la seva comunitat, no? Aquesta és la primera vegada que es porta a terme aquesta activitat des que es va haver de suspendre amb l'arribada de la pandèmia. Aquest any ens hem hagut de readaptar una mica perquè sempre ho havíem fet amb altres condicions, diguem-ne, no? Amb una altra persona que ens explicava els contes, amb uns altres grups, i aquest any, doncs, per moltes qüestions, per això, perquè hem canviat de persona i de narrador i perquè pel tema de la Covid també ens hem reestructurat una mica, però bueno, els cursos segueixen sent els mateixos, les sessions no, però els cursos sí. Hem fet nens de primer i segon i aquí a Vandellòs una miqueta més grans, tercer, quart, però sí, normalment estem en aquesta franja d'edat. D'aquesta manera, els i les alumnes de primària del municipi van tenir l'oportunitat de familiaritzar-se una mica més amb l'anglès d'una manera lúdica i propera a la lectura.